Bé, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. És un honor per nosaltres. Hem passat un dia fantàstic avui i estem molt inspirades per la feina que feu, la feina que hem vist a l'escola, que hem visitat i també com n'és d'ambiciós aquest projecte que esteu desenvolupant. Esperem poder contribuir una mica a la feina que esteu fent, però bé, abans de començar realment us volem agrair per tot això. El que ens ha semblat que podríem fer en els següents 20 o 30 minuts és explicar-vos una mica les arrels d'aquest projecte, el seu propòsit, el marc, i després podríem obrir una mica de debat amb vosaltres. Segons la nostra experiència, és interessant. Per tant, us vull preguntar, quants heu anat una vegada a la Colúmbia Britànica, a Canadà? Bé, tots hi esteu convidats, i totes. És una part de Canadà molt bonica, en la costa occidental. Ens agrada moltíssim el nostre país, però també ens agrada moltíssim Barcelona. Parlem una mica del context de la nostra província pel que fa a la seva població i les seves dimensions. Tenim 60 districtes escolars, la majoria dels nostres infants van a les escoles públiques, també tenim algunes escoles de les Primeres Nacions i també tenim diferents grups lingüístics a la nostra província. Hem treballat amb una xarxa d'escoles els darrers 17 anys. Un dels principals missatges per a vosaltres és que heu de perseverar. No teníem ni idea quan vam començar aquesta feina, no teníem ni idea que acabaríem aquí. I si ens haguessin dit que estaríem parlant d'aquesta xarxa a Barcelona, al principi mai no ens ho haguéssim cregut. En els darrers 17 anys hem treballat amb més de la meitat de les escoles de la nostra província. Hem treballat amb milers de professors i de personal de suport, amb 100 líders de xarxes, són tots voluntaris. Hem també treballat en programes de llicenciatura a la universitat i també hem tingut estudiants de màster i de doctorat. I pensem que hem influït en pràcticament mig milió d'estudiants. Bé, aquesta és la primera proposta que us volem oferir. Mai no va ser una iniciativa. No ens agrada dir, per exemple, doncs això de la indicació ho vam fer l'any passat i ara estem fent d'una altra manera. No, és una forma de ser professionalment. Volem que penseu en la feina que esteu fent com si fos l'essència de qui sou com a mestres, com a educadors, com a docents. És una manera de pensar i és una manera de ser com a professionals. Hem après la importància del propòsit, de la curiositat, de la mentalitat, de la coherència i de la perseverància i entrarem una mica en els detalls d'aquests conceptes. En el nostre context, de fet ens sentim com a casa aquí a Catalunya perquè pensem que la professió educativa existeix per poder aportar el bé al món. Treballem en aquesta feina perquè volem millorar el futur de les nostres persones i dels nostres països. I a la nostra feina hem descobert que prendre decisions col·lectivament des de la base, des de les persones que treballen a les escoles, tothom, de fet, que treballa a les escoles, el fet de poder decidir quins són els grans objectius és quelcom molt important per a la nostra feina. Per tant, valorem els objectius curts i ràpids. A Amèrica del Nord es parla d'aquests objectius SMART, però nosaltres pensem que els objectius curts i ràpids són els que motiven més les persones. Hi ha literatura sobre aquests objectius HEART, és a dir, són objectius que han de ser, que han de sortir del cor, ens els hem de prendre seriosament i ha de ser coherent. Tot això s'ha anat desenvolupant durant tota la llarga vida de les nostres xarxes i volem, allà on vivim i també volem per als catalans i per a altres llocs on també hem estat, volem que tots els aprenents, si són aprenents que acaben d'arribar al territori o si viuen a una família que no té molts recursos o si no tenen ni família, de fet, qualsevol aprenent, volem que tots els aprenents puguin arribar a l'edat adulta amb dignitat, és a dir, que sempre volem que siguin tractats amb respecte, gens de racisme, cap mena de discriminació,
I també volem que aquests aprenents tinguin aquesta sensació de propòsit en aquest món per ajudar els altres. I també volem que tinguin les competències i les habilitats que els permetran avançar a la vida. Per tant, volem ser una cultura que tingui aquest valor inclòs, que tothom que arribi a nosaltres avanci cap a l'edat adulta amb aquestes creences. I sentim que aquí a Barcelona també compartiu aquesta opinió. I també volem que tots els aprenents, i això de manera molt important, aquestes petites persones que són tan curioses, doncs bé, volem que tots ells i totes elles siguin encara més curiosos i curioses, que quan travessin aquesta fase tinguin encara més curiositat. I també volem que tots els educadors que treballen a les escoles, quan al final arriben a la seva merescuda jubilació, també volem que siguin professionals encara més curiosos que no pas que quan van començar la professió. És a dir, que siguin persones que segueixin encara amb aquest entusiasme. I també volem poder utilitzar, i per això són les xarxes, de fet, i pensem que aporten aquesta sostenibilitat, volem utilitzar aquesta empenta de la curiositat. No volem forçar les polítiques poden ajudar, però pensem que la curiositat crea una energia que ajuda a anar endavant. Per tant, volem que aquests joves aprenents siguin curiosos i que els adults amb els quals treballen també siguin curiosos. I a través d'aquesta espiral, de fet, l'espiral és una forma de ser curiosos tots conjuntament en diferents contextos. I també creiem que, i ara que us miro, suposo que en aquesta sala, si ara haguéssiu de pensar en la vostra carrera, segur que voleu crear qualitat a la vostra aula, però pel que fa a la igualtat, és molt difícil aconseguir-ho de forma en solitari, diguem. Ens cal una feina conjuntament, és el que nosaltres pensem. Per tant, a la nostra feina hem descobert, i això ho hem vist a l'escola també, que la mentalitat, aquesta mentalitat és una base molt important. Evidentment, no tots els mestres tenen el mateix recorregut, tots tenim diferents actituds, hem tingut un passat diferent, però hem d'anar cap a una mentalitat del creixement. Potser no sabem com fer una cosa ara, però sabem que amb les estratègies necessàries, amb el suport necessari, ho aconseguirem. I això és molt important per al canvi dels docents i pel canvi dels aprenents. I pensem que tot això té moltíssima importància. Bé, ara volem explicar per què l'espiral d'indagació i per què vosaltres aquí a Catalunya us ho esteu prenent tan seriosament. Pensem que hi ha evidències molt potents amb les quals hem estat treballant a la xarxa. Com he dit, fa anys que hem desenvolupat la nostra feina. Ara tenim diferents casos, hem treballat amb milers d'escoles i hem vist la diferència que en els resultats, quan les escoles s'ho prenen seriosament i utilitzen la metodologia de forma coherent. Helen Timberley és una de les expertes internacional, ha estat companya nostra, ha col·laborat amb nosaltres a Austràlia per dissenyar aquestes idees. I hi ha hagut un projecte molt interessant a Nova Zelanda fa uns anys que va analitzar les habilitats alfabètiques, diguem. I la pregunta que es plantejaven era què passa quan la iniciativa acaba? I van analitzar 200 escoles dos anys després que s'implantés l'estratègia de l'alfabetització i van arribar a dues conclusions molt importants en aquest context. La primera va ser que quan les escoles aplicaven les estratègies que havien après de forma coherent, mantenien els beneficis per a cohorts d'estudiants similars. I això vol dir, bé, està molt bé, els mestres, els docents aprenen noves estratègies i, per tant, els guanys es mantenen. La conclusió més important va ser que quan aplicaven aquestes noves estratègies i utilitzaven un cicle d'indagació que desenvolupava el coneixement dins de l'escola, els guanys milloraven amb el temps, sobretot en el cas dels estudiants més vulnerables. I amb la Helen hem pogut descobrir, després vam passar dos anys treballant conjuntament per desenvolupar tot el marc d'aquesta espiral basant-nos en el seu coneixement.
i també en el nostre. I a British Columbia hi ha diferents sistemes internacionals. És important desenvolupar confiança en el nostre mètode per poder promoure la confiança entre els nostres aprenents. Aquí teniu un exemple de diferents països i podeu veure els resultats pel que fa a la matemàtica i la lectura, i també ens dona informació sobre l'equitat. Això era de, són dades del Board de Canadà, però també tenim dades que mostren que hi ha molts estudiants que tenen problemes de lectura. En el nostre context això és molt important perquè tenim programes que no són molt bons per als nens més petits i també tenim molta pobresa, parlant relativament per un lloc ric, òbviament, però bé, són coses que cal tenir en compte. I també tenim la major quantitat de persones de 25 anys que tenen 2 anys de secundària. I això és un predictor per al futur d'aquestes persones. És a dir, estem donant aquestes dades del nostre país simplement perquè penseu que bé, que utilitza aquesta metodologia dona molt bons resultats i que és prometedor. I també per què és important tot això? Doncs perquè es va fer un estudi fa un parell d'anys per un grup de recerca d'Austràlia que va analitzar l'aprenentatge professional en sistemes educatius de països desenvolupats, 3 amb una cultura bastant similar i després un quart una mica estrany en aquesta llista. Canadà, de fet, ens va sorprendre que ens demanessin formar part d'aquest estudi, perquè són, bé, al final cultures molt diferents, però els resultats van ser coherents entre els 4 països. I això és el que marca la diferència pel que fa a l'aprenentatge professional dels mestres. S'ha de basar en la indagació, hem de treballar conjuntament, ha de ser connectat i ha de ser coherent. I aquí és on funciona molt bé l'espiral d'indagació com a marc que es pot implementar entre diferents escoles. Això és molt important perquè aporta aquesta coherència. Ha d'estar basat en la professionalitat. L'escola que hem vist avui, realment, això es veia moltíssim. El director, amb tots els docents, han mostrat realment una actitud molt professional. Això pel que fa a l'evidència, i ara farem una petita descripció de la metodologia. Quants de vosaltres coneixeu ja aquest marc de l'espiral d'indagació? I quanta gent ha vingut perquè simplement pensava que serien còmodes les cadires? De fet, s'està molt bé aquí, en aquesta sala. Bé. Penso que quan parlem de les fases de l'espiral, i de fet parlem de les fases en un ordre, però poden ser molt flexibles, diguem que no cal que sigui aquest ordre tan estricte. Bàsicament hi ha 6 processos de pensament. El primer és l'exploració. Nosaltres comencem sempre parlant amb els joves. No comencem amb conjunts de dades organitzades, sinó que comencem parlant amb les persones que tenim al davant. Són dades petites, persones humanes, doncs, per intentar veure si senten que pertanyen en aquest procés i si saben què fan quan aprenen. Això és el que anomenem scanning o exploració. És una fase molt àmplia i ens agrada molt que les vostres xarxes també utilitzin això perquè pensem que és un marc molt potent. Després arriba el moment en què cal prendre les decisions. És la fase de l'enfocament. En aquesta fase de focus o d'enfocament ens hem de preguntar com a xarxa què és allò que ens permetrà tenir un impacte major si ens hi centrem. Per exemple, si tenim per exemple, un cert tipus de professorat, doncs potser serà doncs, la mentalitat cap al canvi o al creixement. Després, la fase del pressentiment. És la fase
en què hem crescut professionalment. És a dir, diem, aquestes són les coses que podem controlar, què passaria si féssim això? O si deixéssim de fer això altre, què passaria? I ho canviéssim per fer això diferent. Hi hauria alguna diferència? Per tant, és seguir els pressentiments i després comprovar com va. Després, si volem avançar, hem de tenir nous aprenentatges, perquè per això, és a dir, si la gent té depressió i ansietat, com li passa a moltes persones, nosaltres també hem d'aprendre noves maneres de poder contribuir a la seva bona salut mental. Per tant, hem d'aprendre noves coses com a equip i com a professionals, i també hem de ser curiosos perquè fa aquest nou aprenentatge. I aleshores arribem a la fase de l'acció, que és una part... De fet, a Canadà els mestres els agrada passar de la fase d'exploració, d'escanning, a l'acció. I es salten a les fases que acabo de descriure. És una fase en la qual podem avançar més ràpidament perquè ja hem decidit què volem canviar. Potser ens volem assegurar doncs, que les motivacions siguin molt potents, és a dir, hem de, diguem, identificar què farem de forma diferent i actuar. I després la fase de comprovar com sabrem que estem marcant prou la diferència amb això que farem. És a dir, què ens indicarà que estem marcant la diferència? El que diran, el que veurem, això és molt important. Per tant, molt ràpidament hem parlat de totes les fases de l'espiral i aquesta imatge, de fet, va ser creada per una dissenyadora que també és professora de disseny i diu que al mig hi ha un centre, hi ha un cercle i en aquest cercle central és on els docents poden descansar una mica perquè tot això requereix molta energia intel·lectual, sobretot al principi, quan cal arrencar-ho i posar-ho en marxa. Una de les coses que hem après sobre el fet de desenvolupar la curiositat entre els docents és que han de desenvolupar la curiositat sobre els seus aprenents i, per tant, hem de proporcionar un lloc i un temps perquè els docents, els mestres, puguin parlar i escoltar els aprenents que estan seguint aquest procés. I, realment, seria... Diem que són quatre preguntes, però són una primera i després tres altres. Són unes preguntes que són molt importants per nosaltres. A les escoles en què treballem directament a la nostra xarxa, insistim sempre que comencin amb aquestes preguntes. Aquí teniu la primera. Pensem que totes les persones joves necessiten tenir al seu voltant dues persones adultes que creguin que tindran èxit a la vida. I, per tant, preguntem als estudiants de maneres diferents si ens poden dir el nom de dos adults i si ens ho poden explicar com saben que aquests adults creuen que ells tindran èxit a la vida. És una pregunta molt important que hem identificat després de la nostra recerca social i emocional. És una manera directa de determinar si els joves se senten connectats i també té una correlació directa amb la seva, amb el seu rendiment acadèmic. Per tant, hem de saber això, si tenen dues persones que creuen en el seu èxit a la vida i si hi ha un estudiant o dos o tres que no tenen dos adults que no creuen en el seu futur o en el seu èxit de cara al futur, hem de treballar-hi. Després, les altres preguntes resulten d'una feina realitzada, un treball fet sobre el feedback i que també tenen relació amb els sis principis de l'aprenentatge, la importància del feedback i també l'avaluació, és a dir, el feedback des dels alumnes cap al mestre. Volem saber que tots els aprenents, tant si tenen 5 anys com si en tenen 18, poden dir amb les seves pròpies paraules què estan aprenent i per què és important, ja sigui ciències, història o literatura anglesa. És a dir, què estan aprenent i per què és important que ho aprenguin. La majoria dels estudiants als nostres centres poden dir què fan, però és una pregunta molt diferent preguntar-los què estàs aprenent i per què és important. Volem que això sigui una forma de vida, que això formi part d'aquestes primeres fases de l'espiral. I després els volem preguntar, i com va? Tens algun criteri per avaluar-te tu mateix? I després
volem saber si tenen aquell acompanyament necessari per saber quina serà la fase següent. Per tant, aquestes són les principals preguntes per a l'exploració, per a la fase d'escàning. Són preguntes que generen el tipus de curiositat que volem que els mestres tinguin per voler saber més i per aprendre més, també. Sí, també podríem dir que quan fem aquesta feina també preguntem als estudiants no només per què és important, per què, és a dir, què estàs aprenent i per què és important, sinó també ens pots donar algun exemple de com utilitzes el teu coneixement o la teva mentalitat de creixement fora de l'escola. I, per tant, preguntant-los això, s'adonen que el que estan aprenent a l'escola té un impacte i té relació amb el que viuen a la seva vida fora de l'escola. Bé, per resumir tot això, i després agafarem preguntes, pensem que és molt important tenir un propòsit clar. I avui ha estat molt interessant escoltar els mestres i les mestres, les persones que hem vist al matí, la claredat del que fem. És a dir, hem de tenir clar cap on anem i també tenir clars els valors de la democràcia, de la justícia, de l'equitat i de la qualitat. I en això es basa la xarxa. Així que molt bé, ho esteu fent molt bé. Després també volem desenvolupar les condicions que promoguin la curiositat professional. I això vol dir que hem de dedicar-hi temps. De vegades hem de baixar el ritme i hem d'adaptar-nos al ritme del canvi i no només passar d'una cosa a una altra, sinó utilitzar aquest marc com una manera de promoure la curiositat dels adults i dels aprenents. I després també la importància de tenir un marc coherent. Hi ha molts models al voltant de l'acció recerca. Tenim molts exemples d'aquests models a Amèrica del Nord que comencen per l'interès o la curiositat del docent i, bé, de fet, no hi ha cap problema que sigui així, però el que volem fer nosaltres és fer això mateix, però com a un equip. Comencem amb un coneixement profund del que viuen els aprenents i no només en allò que seria interessant o divertit de fer. És a dir, comencem basant-nos en les necessitats dels alumnes i no pas en l'interès dels docents, dels mestres. I també hem après moltíssim sobre la importància del treball en equip. És molt interessant aquí tots els vincles amb les vostres associacions i això està molt bé per vèncer la reticència. Per tant, una bona pregunta és saber com treballar conjuntament, com heu de treballar conjuntament els propers 2 anys, però també més enllà d'aquest període, més enllà de la conclusió formal d'aquest projecte en el qual esteu embarcats, en les vostres pròpies paraules, heu de poder-ho identificar i també els aprenents que passaran per aquest procés amb vosaltres. És important que ho puguin explicar amb les seves pròpies paraules. Una altra cosa que hem après és la importància de la perseverança. Aquesta feina demana temps i hi haurà moments en què es complicarà una mica, serà difícil, sona fàcil quan es descriuen les diferents fases de l'espiral, però un cop estàs dins és molt més complex que no pas sembla i heu de ser capaços de demanar suport als altres i, bé, aquest suport ha de mantenir la feina. Hem utilitzat aquesta imatge del bambú perquè quan plantes el bambú al principi no veus res a la superfície, tot passa a sota de la terra, però no es veu. Les arrels del bambú triguen uns 7 anys. Sí, sí. Veig que alguns feu que sí amb el cap. Doncs sí, es veu molt poca cosa a la superfície, però és el que volem nosaltres, que les arrels siguin tan sòlides que després la planta duri moltíssims anys. Per tant, heu de dedicar-hi temps per crear aquesta base, aquestes arrels, perquè després la vostra feina es consolidi. I el darrer punt és una paraula d'una minoria lingüística. Bé, els Jocs Olímpics d'hivern de 2010 es van fer a Canadà i aquesta és una paraula d'aquesta llengua indígena. I vol dir estar en un lloc de dissonància, d'incertesa, anticipant-nos cap al nou aprenentatge. És a dir, hem d'estar disposats a estar en aquest moment d'incertesa perquè no podrem predir què hi haurà al final d'aquest procés. Però pensem que aquesta paraula representa justament aquest lloc d'incertesa
sabem que arribarem a un lloc millor, però encara no sabem necessàriament com hi arribarem. Bé, us volem donar les gràcies i ara, si teniu alguna pregunta, doncs estarem molt contentes de respondre-hi. Esperem que romandreu en contacte i m'agradaria potser acabar explicant una història que ha succeït avui, si m'ho permeteu. Tenim estudis de casos a la nostra pàgina web que tenim per a totes les escoles i el grup d'avui ha traduït un dels estudis de casos. La Begoña ha traduït un cas d'una petita escola de British Columbia del Nord i hem fet una fotografia, ho hem enviat a l'escola tenint una assemblea avui i han llegit l'estudi de cas en veu alta en català i també havien convidat els pares i estaven tan orgullosos de la feina que estaven fent i de que la seva feina s'utilitzés aquí. Així que ens agradaria moltíssim desenvolupar aquesta relació recíproca en la qual puguem aprendre els uns dels altres. De fet, és el que té formar part de dos països fantàstics. Gràcies. Thank you very much. It was very, very interesting. But now és el moment d'entrar una mica a aprofundir en la metodologia i per això tenim a dues persones que seran les encarregades de conduir una entrevista amb les dues autores, una mica per explorar precisament quin és el potencial d'aquestes metodologies en el nostre context i aprofundir en alguns dels elements que elles han assenyalat puntualment. Tindrem aproximadament mitja hora, 40 minuts per fer aquesta entrevista, mitja horeta, i després obrirem també al públic les vostres preguntes. Us animem a que ens feu arribar preguntes o comentaris a través del Twitter. Tenim un hashtag que és el que sempre fem servir, que és hashtag debats educació, i en la mesura del possible intentarem traspassar aquestes preguntes a les dues persones que faran l'entrevista. Permeteu-me que els presenti, tot i que segurament ja els coneixeu. En primer lloc, convido la Marta Comas, que és directora de l'àrea d'innovació, programes i formació del Consorci d'Educació de Barcelona. Marta, gràcies. I Eduard Batllori, que és president del Centre UNESCO i director del programa Escola Nova 21. Moltes gràcies. Nice seeing you again. Abans que res, moltes gràcies als organitzadors, a la Universitat Oberta de Catalunya, a la Fundació Jaume Bofill, per la iniciativa, per convidar-nos a fer l'entrevista i també pels propis debats d'educació que sempre ens mantenen actius donant voltes. Hem parlat una mica amb la Marta de donar també nosaltres algunes voltes a com podem utilitzar aquestes metodologies pel canvi i per l'actualització. I potser començaria precisament, abans estàvem parlant amb elles i ens venia al cap aquest missatge, un missatge que Rosa Sensat i Pere Vergés compartien quan deien que l'escola ha de ser un ens viu que permanentment es repensi. I les nostres convidades ens deien precisament que l'eina, els Spirals of Inquiry, és una eina que ens permet fer les dues coses. Ens permet l'actualització de l'escola, però ens permet que un cop l'escola està a on s'imagina que vol estar, permanentment pugui anar-se repensant i actualitzant. El fet de veure aquests casos, aquests canvis profunds que es produeixen, és el que ha realment promogut aquest canvi a més gran escala. I avui en dia pots anar, potser no a totes les escoles, però pots anar a moltes de les escoles de la nostra província i veure formes de treball molt diferents, d'inspirar els estudiants, i alguns anys això no existia. I ara, si mirem endarrere de forma retrospectiva, veiem el poder que té el fet de poder tenir aquesta curiositat intel·lectual. Quan deixem els infants ser curiosos intel·lectualment, el canvi és increïble. I també per part dels adults. Quan veiem que es produeixen aquests actes petits, actuen com a llavors, de fet. I és fascinant el canvi que hem promogut i és també molt, molt prometedor perquè és el que volem.
Sí, jo diria que la innovació flota en un mar d'indagació, és a dir, que comencem segurament amb una pregunta petita, relativament petita, però això crea la confiança necessària perquè es vagi estenent. I ara tenim escoles que s'han transformat radicalment i, com ella diu, potser han començat amb una pregunta molt petita. I també penso, quan he parlat amb persones, sabeu que a Nova York hi ha una zona d'innovació, per exemple, doncs 10 escoles que innoven en nom de totes les altres, i quan he pogut parlar amb la persona que liderava aquest projecte, deia que els líders d'aquestes escoles sempre eren persones curioses intel·lectualment, sempre han intentat canviar el sistema. Penso que això és bàsic, és a dir, si tothom té aquesta curiositat, una mica de curiositat, els canvis seran molt més profuns, més que no pas si només són quatre persones que tenen aquesta curiositat i després intenten disseminar-ho. No, tots hem de tenir aquesta mica de curiositat i hem de vendre aquesta idea i hem de crear aquesta mena de travessia i al final tindrem tota una flota de persones curioses. Bé, agafo jo la paraula. En primer lloc, gràcies per convidar-nos a la UOC, la Jaume Bofill, els debats d'educació des de fa 12, 15, 14, 14 anys sempre tenim la sort, no, de que ens serveixen per alimentar la nostra curiositat, perquè una cosa és tenir la boca oberta i els ulls oberts, però quan et donen aliment del bo, vens aquí i saps que sempre tens bon aliment, i això us ho agraïm molt. Doncs aquesta vegada, com a representant del Consorci d'Educació de Barcelona, també dir-vos que des del Canadà i nosaltres des de les xarxes estem compartint aquesta metodologia perquè compartim moltes coses i això sempre és com un gust, no? Veure que en aquest propòsit que nosaltres vam impulsar de les xarxes, no? Que era com aconseguir que aquesta curiositat esdevingui una curiositat sistèmica, com aconseguir que les comunitats docents esdevinguin comunitats d'aprenentatge, comunitats de pràctica reflexiva, i que aquesta curiositat sigui sostinguda i sostenible, compartida en xarxa, perquè cap escola es quedi enrere, no? perquè tots avancem. I penso que una altra cosa que compartim amb vosaltres és que ha de ser un procés sostingut i un procés a llarg termini. I la meva pregunta seria com, en el nostre cas des de l'administració o des de les entitats, etc., podem fer que aquest procés sigui un procés sostenible i sostingut, que la curiositat no es colmi ràpidament, no s'assassi, sinó que sempre estiguem curiosos i que aquesta curiositat ens porti a mantenir una qualitat sostinguda per a tots, no? Que tots siguem comunitats d'aprenents sempre. Com ho podem fer això? Com obrim els ulls, les ganes per seguir sent aprenents? I això també ho traduïm en els nostres aprenents, no? Sostenibilitat del projecte. Penso que en primer lloc l'actitud. Com a líders d'aquesta feina hem de modelar la curiositat nosaltres mateixos. L'actitud és molt important. Penso que en el nostre cas, com que ha estat quelcom voluntari, la nostra província no ha estat obligatori, no ens ha obligat el govern. Perquè, de fet, quan el govern ens obliga a fer quelcom, els mestres, nosaltres, com bé, almenys a la nostra província, som bastant rebels. Encara que sigui una bona idea, però ens hi neguem. El nostre primer ministre va voler, doncs, implementar el menjar ecològic i sa, doncs, en lloc de menjar pastanagues, els mestres menjaven formatge. Doncs, l'actitud és molt important. Hem de fomentar la participació i hem també de reconèixer la feina, les persones. Els voluntaris, al final d'any, els reconeixem la seva feina i sempre els donem les gràcies. Totes les escoles al final de l'any reconeixen la seva feina, pot ser, doncs, una beca o algun recurs, és a dir, hem de dir gràcies per haver fet aquesta feina voluntària.
I després també ha estat molt important per nosaltres desenvolupar el lideratge. A la nostra província tenim les xarxes i també tenim programes de desenvolupament del lideratge. Hem establert programes de partenariat amb les universitats. Estem desenvolupant a directors d'escoles que realment comprenen la importància d'aquest procés de la indagació, i això ha estat també molt important. Perquè, de fet, d'aquí sortirà la pròxima generació de líders del sistema, i per tant estem intentant estendre la nostra feina. Per tant, la base és voluntària, hem de mostrar doncs l'agraïment, el respecte, i a partir d'aquí també hem de recolzar els líders en la seva formació també perquè vagi calant la idea. Sí, i jo també afegiria, per exemple, motivacions. Tenim el nostre simposi cada any, i per exemple, si sabeu que cada mes de maig anireu a una festa, anireu a un lloc molt bonic i veureu altres companys i escoltareu música divertida, veureu bon vi, que aprendreu coses també durant un dia i mig, és una motivació. I cada vegada és com una celebració, cada cop que fem el nostre simposi és com una celebració. Si algú d'aquí ho volgués fer-ho, de fet aquestes festes han de fer-se a llocs bonics. Tenim un bon sector vinícola, també tenim camps de golf molt interessants i molt bonics. A la nostra província tenim coses molt, molt maques. Però bé, el que volem dir és que hem de transmetre aquesta idea de diversió com a professió, i també el fet de poder demostrar que estem orgullosos de la feina dels nostres companys és una sensació que ens agrada molt i que ens agrada molt reforçar. I tenim la província just al sobre nostre, que hi ha elements salvatges i hi ha moltíssima neu, és una part molt remota del món. Però, de fet, quan ens ajuntem amb ells, no sé, és com una sensació molt de família. I està molt bé desenvolupar aquesta idea de celebració. Som un grup de persones que treballem cap a aquesta direcció per als nostres nens, i de vegades també és important fer festes per animar-se una mica, no? I per dir que bé que ho fem i que bons que som. Penso que això també és important. Seguint el que vostè ha comentat, un dels avantatges que l'administració pública i les associacions, que són els facilitadors del procés del canvi, estan catalitzant el que s'estan fent les escoles. Així tenim centenars i centenars d'escoles amb molt bons professionals que estan treballant molt dur per intentar fer aquesta actualització i per posar les escoles en una posició que els permeti respondre a aquests reptes. I també aquesta idea de dignitat, propòsit i oportunitat que vostè ha comentat abans. La pregunta és, amb aquesta pressió per canviar, de vegades es creen situacions confoses, és a dir, de vegades no sabem per on començar. I l'espiral d'indagació, d'alguna forma, intenta anar pas a pas per aquest procés del canvi, per no sentir-nos una mica superats per aquest procés. Però de vegades també es pot implementar a diferents nivells. No és el mateix intentar transformar tot el sistema d'avaluació de l'escola que intentar crear certa interacció amb certes disciplines per fer un projecte interdisciplinar. Al vostre parer, com es pot utilitzar la metodologia de l'espiral de la indagació en diferents nivells? Si penseu en el director d'una escola o un grup de mestres, per exemple, com us sembla que podrien entendre la metodologia i com podrien aplicar-la per respondre a diferents nivells? De vegades pot ser un enfocament més sistèmic o d'altres vegades és un enfocament més particular. Bé, començaré amb un exemple i segur que la Linda després té una resposta més intel·ligent. Hi ha una escola, bé, vam ajudar una escola primària en el procés d'identificació de la situació dels aprenents, i estaven preocupats per un grup de nens de 10 o 11 anys que estaven mostrant cada vegada més nivells d'ansietat.
La resposta inicial seria, bé, resolguem l'ansietat, fem una mica de formació sobre mindfulness, ioga, el que sigui. Però a través d'aquest procés van haver d'anar més profundament i realment van haver d'escoltar els aprenents. I el que van descobrir és que a sota d'aquesta ansietat, i era diferent pel que feia a matemàtiques i les llengües i els arts, i de fet van veure que les pràctiques d'avaluació a matemàtiques eren diferents que llengües i arts, i era perquè els mestres se sentien amb menys confiança en les matemàtiques que no pas en arts i les llengües, és a dir, que utilitzaven un mètode d'avaluació molt tradicional per aquesta inseguretat. Per tant, en lloc d'intentar resoldre l'ansietat, van canviar les seves pràctiques avaluatives i també van fer altres coses per millorar la connexió entre els infants, però ara aquesta escola ha fet uns canvis radicals. I de fet, és com una escola far pel que fa a l'avaluació i la comunicació amb els pares. Per tant, penso que moltes vegades el que passa realment no és visible. Però bé, gràcies a aquest canvi, ara estan influint les altres 30 escoles del seu districte. No sé si responc a la teva pregunta necessàriament, però per nosaltres és un exemple important. Sí, el que jo diria és que com que hi ha diferents processos, és un conjunt de processos, tenim primer aquesta exploració més àmplia, després la presa de decisió, pot funcionar amb grups de joves a les escoles. Tenim molts joves que volen millorar la seva comunitat, doncs poden fer una exploració, poden identificar el focus, i després també tenim grups de pares que saben que han crescut amb una mentalitat molt fixa, molt estricta, i diguem que han estudiat de forma tradicional i que poden decidir que ara volen utilitzar un llenguatge diferent a casa, que sigui menys fixa, més obert per completar la feina de l'escola. Tenim 16 districtes i treballem com un consorci, com una xarxa, i cadascun d'aquests 16 districtes estan intentant adoptar aquesta metodologia com una forma de vida. I penso que es pot utilitzar, de fet, els mateixos processos en diferents contexts. I ara hem après d'Austràlia. Ells no ho anomenen espirals de negació, sinó que només diuen espirals. I cada dues setmanes els mestres es reuneixen en horari escolar i identifiquen els reptes. I altres escoles van allà amb ells i poden observar, a través dels miracles de la tecnologia, poden observar el que estan fent aquells mestres per aprendre'n. Per tant, veiem que això pot funcionar en sistemes complets i també sabem que... Bé, sé que ens estan gravant i espero que no es creguin cap tuit, però sabem que de vegades veiem països o llocs que quan veiem el que fan sabem que no funcionarà perquè no hi ha aquest esperit de voluntariat. Podem dir que tenim una... És a dir, si tenim una xarxa organitzada des de dalt, no és cap xarxa. És a dir, les xarxes han de ser voluntàries. La gent s'ajunta per fer quelcom bo. Òbviament pot funcionar als diferents nivells del sistema, però hem de tenir les condicions adequades. Hem de tenir el treball en equip, això ho teniu, hem de tenir aquestes converses intel·lectuals, hem d'entendre els processos i hem d'estar disposats a canviar les coses. I en Gaudí era molt bo amb això, oi? I vosaltres, això diguem que forma part del vostre caràcter. És un esperit molt important que cal tenir. Aquest llibre, sempre, bé, al final algú se'l quedarà, portem sempre quelcom del nostre país, forma part de la nostra tradició. A la nostra regió tenim aquells grans ossos i així són com veuen els ossos les diferents cares de la lluna en una illa molt llunyana. Vosaltres esteu aquí al Mediterrani, nosaltres venim del Pacífic, i nens de 7 anys han imaginat com deuen veure els ossos la lluna. Bé, així que us el passem perquè hi podeu donar un cop d'ull. Més coses que penso que són inspiradores. Quasi bé segur que tots coincidim.
la recepta màgica, no? Perquè les coses vagin millor, perquè tots els nostres alumnes aprenguin claríssimament tenir clar quin és el propòsit i coincidir tots cap allà, no? Que el propi alumne també estigui vinculat en aquest propòsit i se senti concernit. Tenir unes expectatives altes, que bonic això que han dit, no? Tots els alumnes haurien de saber que dues persones aposten per ells. Si no tenim això és que no tenim expectatives, o sigui, això seria com una cosa tan fàcil, no? I una cosa també que em sembla molt bàsica i rica del que ens proposeu, que és fer-nos les bones preguntes, no? Aquesta pregunta, hi ha dues persones que aposten per tu, és tan simple però és tan productiva, no? Com ens podem fer les bones preguntes? Jo fins aquí penso que ens podem posar d'acord, que és relativament fàcil. El que crec que és més complicat és aquesta idea de coherència entre els equips, com totes les persones que tenim afecte, que les nostres accions impacten sobre unes mateixes criatures, som coherents i compartim aquests propòsits, aquestes maneres, com ens ho fem, perquè ells percebin de nosaltres que anem tots en línia, no? I els mestres avancin d'una manera coherent en xarxa, en el barri, en la regió, respecte a l'administració, i els missatges que nosaltres donem també siguin coherents amb els que van tots cap amunt, cap avall, etc. No? Aquestes condicions de coherència per mi són complicades perquè també els equips a vegades són molt volàtils, les persones canvien de feina, com aconseguim que això esdevingui cultura educativa, cultura d'escola, com aconseguim aquesta coherència? Uh-huh. Per mi això és el que trobo més màgic. Com... Totes les preguntes són molt bones, la veritat. Per nosaltres la coherència ve a través del diàleg. És a dir, primer hem d'identificar el focus i després hem de compartir l'idioma, el llenguatge. És a dir, si no parlem amb els joves sobre quin és el seu focus, si no el diem volem fer quelcom doncs, bo per Barcelona, si no parlem amb ells i amb les altres xarxes, al final no hi ha coherència, però si parlem amb els altres, tenim aquest diàleg, al final floreix la coherència. I no tenim coherència quan les persones pensen que la coherència s'obté manant les coses als altres. Com hem dit abans, nosaltres som rebels i això no funciona a la nostra cultura. Pot ser que funcioni en altres cultures, però no en la nostra. Per tant, diria, hem de compartir un idioma comú, un idioma que estigui orientat cap a l'aprenentatge, hem de també compartir els 7 principis bàsics de l'aprenentatge, perquè són molt potents, també hem de compartir marcs que tinguin sentit, no hem d'acceptar un marc simplement perquè algú ens diu que bé, que m'agrada aquest marc i que té sentit, no, hem d'interrogar-nos. I és molt interessant el que hem vist a Sydney. A Sydney les xarxes que estan desenvolupant-se és molt interessant perquè tenen el suport del govern però es basa en la feina de les escoles i tenen una feina molt coherent. No vol dir que tothom escull el mateix focus, sinó que vol dir que poden parlar tots junts sobre els experiments que estan donant a terme a les seves escoles i nosaltres pensem que l'estudi de l'acció recerca individual per part dels investigadors ha pogut demostrar l'impacte col·lectiu del mètode. Penso que aquest tipus de procés resulta realment quan les escoles treballen de forma coherent i de forma informada. Fan un impacte, creen un impacte i després veuen com ho poden disseminar. Si la Helen estigués aquí, diria que tot aquest procés de l'espiral és com es produeix l'aprenentatge professional. I també els homes i dones de negocis també diuen així és com ho fem nosaltres. I també els governs no els agrada parlar de pressentiments, sinó que prefereixen parlar d'hipòtesis i altres paraules més grandiloquents. Però aquest pressentiment existeix en la nostra vida diària i és quelcom que tots podem utilitzar, els infants, els pares, els alcaldes i la vostra alcaldessa també segur que escolta els seus pressentiments. I penso que quan ho fem es crea una energia que amb el temps resulta en aquesta coherència. Afegiria que és important tenir ritmes regulars. Això també ajuda. A les nostres xarxes
hi ha unes reunions programades de les escoles, són 4 reunions l'any, no són moltes, però saben que és el moment en què es reuneixen. I, per tant, aquests ritmes regulars és molt important. Si decideixen reunir-se, per exemple, dins de l'escola també, cada 2 setmanes o el que sigui, sempre ha de ser un ritme visible. I també fem que sigui visible per als nostres pares i les comunitats. De manera que ja... És a dir, que tothom està al corrent del que es fa. I penso que això també contribueix a crear la coherència. Però el tema de l'idioma del llenguatge és molt important. Sí, seguim amb aquesta idea, aquesta lògica del marc. I potser l'horitzó comú que té tot el sistema sobre com fer aquesta actualització. De vegades el problema amb els canvis i també amb els pressentiments és que no saps si estàs fent allò que és rellevant de fer, perquè potser estàs fent quelcom que no és el problema central i potser estàs fent una altra cosa més secundària. I pel que fa a les iniciatives que compartim i sobretot la que porta el Consorci, en particular tenim aquesta idea del propòsit, és el que deies tu, aquesta idea d'autonomitzar, d'empoderar els nens perquè tinguin aquest propòsit de la seva vida, que sigui doncs, contribuir positivament a la societat, que tinguin moltes opcions per a la seva vida, i també els 7 principis com una manera d'aclarir quin tipus de pràctiques d'aprenentatge hem de tenir per assolir aquest objectiu. Un dels avantatges de la metodologia és que utilitza el marc com una manera de millorar sense perdre't. Podríeu parlar una mica més d'això? Thinking. Estic pensant. Està pensant. Penso que la pregunta és com podem utilitzar aquest marc per mantenir l'enfocament en allò que és important sense perdre'ns. Sí, potser ho diré d'una altra manera. Un dels riscs d'aquesta pressió cap al canvi o la innovació és quan fem innovació de coses que no són útils. Diem, volem innovar amb els iPads. Doncs bé, posem iPads a tots els nens però no canviem la metodologia. O el tema de l'horari, per exemple. Com es podria utilitzar la metodologia per empoderar les escoles per prendre les decisions adequades per als reptes adequats? Sí, per això els 7 principis han estat tan importants per a nosaltres. El fet de treballar en la teoria al darrere d'aquests 7 principis ha estat molt útil per a nosaltres. S'estava duent a terme aquesta feina a nivell de l'OCDE a la nostra província i hi havia també doncs, un gran boom en la tecnologia i la innovació a la mateixa època. I es van fer moltes tonteries. Es van proposar moltes tonteries, coses estúpides, perquè suposadament eren innovadores. A nosaltres ens agraden els 7 principis perquè, bé, el que deia aquesta feina deia, a menys que els 7 principis, no només un, els 7 principis estiguin implantats, no pots dir que ets un entorn innovador. És a dir, que van aportar la disciplina que necessitàvem per evitar uns enfocaments menys robustos. Això és una part de la resposta. I la segona part de la resposta és que hem de crear una cultura a les escoles en la qual qüestionem l'opinió dels altres. Tothom té una opinió sobre per què les coses són com són a l'escola i de vegades la persona amb la veu més forta és la que domina el debat. Doncs bé, hem de tenir el coratge d'enfrontar-nos-hi i de dir realment com es produeix l'aprenentatge per poder també fer escoltar
totes les veus de forma respectuosa. Tornaré a utilitzar l'exemple de les escoles australianes d'un barri pobre de Sydney. Tenen una manera molt disciplinada d'assegurar-se que tots els mestres que van a aquestes reunions preparin un petit estudi basat en l'evidència, perquè bé, després d'haver decidit en què es volen centrar, doncs busquen a internet informació intel·lectual i fins i tot utilitzen un cronòmetre. A Canadà nosaltres no ho faríem mai, però ells allà utilitzen un cronòmetre i tenen 2 minuts per explicar allò que han après. Però la reunió comença parlant del que han après arreu del món, que és interessant. I penso que aquesta disciplina és molt important. Sabeu que, bé, sobretot als Estats Units, tenim moltes empreses que diuen compra'm i tot i milloraràs els teus resultats un 10%, com si fossin píndoles que ens podem prendre. I no, no és així. Les millores necessiten diàleg, necessiten relacions, un aprenentatge profund, és a dir, que es pugui transferir a una altra situació. I també pel que fa als facilitadors, n'hem vist molts. I els que hem vist fins ara saben justament com de manera amable dir potser ens caldria més evidència sobre aquest enfocament, d'una manera que no desmotivi les persones, sinó que al revés, motivi les persones. Per tant, la facilitació és molt poderosa i per tant s'ha d'insistir. Jo em quedo amb aquesta idea de hem de tenir temps per pensar, ritme, seqüència i també profunditat, perquè això és una qüestió que heu aportat vosaltres, que és aquest treball d'indagació implica tots els agents de la comunitat, els joves o les criatures, els docents, però també les seves famílies. No? Com ens ho fem perquè també a casa hi hagi una conversa sobre les qüestions educatives que, no, que sigui una conversa més enllà de quina nota has tret, quins deures tens, sigui una conversa de curiositat i d'indagació també amb les famílies. Com heu portat la curiositat a casa? Començo jo ara. Quants de vosaltres sou directors o mestres? Molt bé. Doncs aquesta seria una estratègia. Escriviu aquestes 4 preguntes en un fullet o, si sou pares, utilitzeu la tecnologia i aleshores, en el moment adequat, en el desenvolupament de l'escola, envieu aquestes 4 preguntes als pares i els dieu, bé, nosaltres parlem aquí regularment d'aquestes qüestions, els preguntem què estan aprenent i com va i per què els serveix i quina serà la propera fase i ens agradaria que vosaltres també ho féssiu a casa. I això inicia un diàleg. No podeu enviar aquestes preguntes massa d'hora abans que els mestres no les dominin, perquè si no teniu problemes amb els mestres perquè ells volen ser els líders del procés. Però en el moment adequat sí que es poden enviar aquestes preguntes als pares. Nosaltres ho hem vist a diferents escoles i en aquest, durant 3 anys els resultats han millorat 30 o 40% dels infants més difícils. Per tant, diria que és una estratègia poderosa. I la segona cosa que diria ràpidament és que a Nova Zelanda, en la seva estratègia de xarxa, tenen joves que estan establint mapes d'aprenentatges i, per tant, si estiguéssim en una classe, posaríem una fotografia de cada nen al mig i després els fan dibuixar fletxes de diferents mides cap a les persones que ens ajuden a aprendre i les persones a les quals nosaltres ajudem a aprendre. Aquests mapes es construeixen durant uns 4 mesos, però després aquests mapes van a casa, van a la comunitat i tothom pot veure's en aquests mapes. A Canadà no esperaríem 4 mesos o 5 mesos, però a Nova Zelanda sí que ho han pogut fer i ha estat una estratègia poderosa. I al final d'aquests 4 o 5 mesos, tothom s'hi veu. I és quelcom que ha funcionat.
i és un enfocament que va més enllà de l'escola i arriba a la comunitat i pensem que és una feina també poderosa. Sí, si us interessen els mapes d'aprenentatge, el website és Infinity Learns, és una estratègia molt interessant per implicar els pares. Punt què? No, si escriviu a Google Infinity Learns us sortirà segur. I una altra cosa que hem descobert és la feina de Karen, és a dir, perquè els pares entenguin el llenguatge que utilitzem amb els aprenents, saben que amb els esforços, l'estratègia i el suport poden millorar qualsevol cosa. I hem de promoure el llenguatge que motivi i no pas que desmotivi. Els pares han respost molt positivament. És important també tenir aquesta conversa explicativa abans. Això ha estat molt útil també per nosaltres. I després també hi ha estratègies simples, com, bé, almenys a la nostra cultura, quan els nens arriben i les nenes arriben a casa de l'escola, la mare o el pare els diu: com ha anat avui l'escola? O què has fet avui? I és una pregunta que posa fi a la conversa, perquè si et diuen, doncs no he fet res, o m'ha anat bé, ja està. Aleshores, han donat llistes de preguntes als pares que poden utilitzar per obrir la conversa, i són preguntes relacionades amb l'àrea d'enfocament de l'escola, i és molt útil, són preguntes molt simples que canvien completament la conversa. I també hi ha, i potser que ja ho estigueu fent, però ara les reunions amb els pares s'han canviat i ara s'hi conviden també els estudiants. De fet, qui lidera la reunió és el propi estudiant, ensenya la carpeta de feines, etc. I, de fet, els estudiants tenen un rol preponderant i això és molt important. Una pregunta molt ràpida abans de passar a les preguntes del públic. Pel que fa a la interacció amb les universitats, un element clau per al canvi en l'educació és l'impacte sobre la formació de mestres i també la creació d'evidències, l'avaluació, etc. Aquí un dels organitzadors de l'esdeveniment, la UOC, organitzarà un seminari demà, però bé, poder estaria bé si poguessin explicar una mica la seva feina amb les universitats. És a dir, les interaccions amb la formació de mestres i també pel que fa al desenvolupament d'evidències. Em sentiu bé? Bé, primer és una història trista i després és més alegre. Al principi de la xarxa vam intentar connectar amb la nostra universitat local, però com que aquesta feina és pràctica, la persona amb la qual vam parlar no podia veure la relació. És una història una mica, bé, complicada, que solem explicar quan hem begut una o dues copes de vi només. I aleshores vam veure altres universitats, vam veure doncs, que la Universitat d'Auckland, per exemple, tenen una recerca molt interessant sobre el desenvolupament professional i lideratge, a Ontario també Dylan Wilm i altres persones havien fet uns estudis molt interessants, vam veure doncs, la comunitat intel·lectual d'altres llocs i de forma interessant, bé, va haver un canvi de personal en els principals llocs, diguem, de decisió a la Universitat de British Columbia i van canviar les persones i en primer lloc, bé, ens van demanar si podien utilitzar el llibre de l'espiral d'indagació. Això ja va ser interessant en si, però també la producció del llibre de joc, que és com una versió per a nens, amb il·lustracions, un llenguatge molt infantil, doncs també l'ha assimilat la universitat, l'ha adaptat i l'estan utilitzant, de fet, en un campament de refugiats a Kènia, dins d'una iniciativa conjunta amb altres universitats per formar a persones dels camps perquè puguin ser els mestres dels més petits en aquests camps de refugiats. Per tant, hem pogut establir aquests lligams i ara
cada vegada més s'utilitza l'espiral d'indagació per a adults en la formació de mestres. Sí, en 5 dels nostres 9 programes d'educació a la nostra província, els nous mestres estan aprenent la nostra metodologia, la metodologia de la indagació, i ells van a escoles on ja s'utilitza aquest mètode. Per tant, ara, en lloc que els estudiants vagin al campus, la universitat va a les escoles. Això ha estat molt important. I també el programa de màster ha estat molt important. Ara tenim llicenciats dels màsters que estan donant classes a la facultat de mestres, diguem. Per tant, s'ha anat desenvolupat aquesta espiral de connexions a través de les universitats. Per tant, al principi no vam tenir cap suport, cap mena d'interès i bastanta humiliació. Ara hi ha molt de suport i molt interès i realment s'està consolidant. És de nou la metàfora del bambú que s'aplica. El fet és que no vam abandonar i ara estem en un lloc molt positiu. Tenim una gran població indígena. Són persones de les Primeres Nacions, els Métis, que és una combinació de canadencs, francesos i indígenes, i els esquimals. Per tant, utilitzem el terme aborígens, però de fet regrupa aquestes diferents poblacions. En els darrers 9 anys hem tenit una xarxa centrada en l'educació de persones indígenes. I el que hem vist és quelcom molt important, i és que quan els mestres han pogut fer front als reptes de respondre a les necessitats dels nens indígenes a través de la curiositat en lloc de a través de la culpa, realment ha obert les coses moltíssim. Abans molts mestres deien no vull tocar aquest tema, no vull fer-ho, m'equivocaré, no tinc prou recursos. Per tant, ha tingut molt més èxit del que pensàvem al principi. I a l'espiral, quan diem què passa amb els estudiants aborígenes, què passa amb les seves famílies, què passa amb les seves comunitats i com podem treballar conjuntament, doncs bé, ha estat realment molt prometedor. Hem tingut els resultats, de fet, més ràpids entre els indígenes que no passen al resta de la població canadenca. A Austràlia encara falta temps, s'ha de fer encara molta feina, però és interessant també a Nova Zelanda. En aquests darrers 12 anys sí que estan posant més l'enfocament amb els maoris, amb els infants de maoris, però és una història d'esperança i de promesa. I s'estan creant les condicions perquè els mestres i les mestres se sentin capaços en lloc de sentir-se vençuts. Sí, diria que un altre objectiu de la nostra xarxa és que tots els joves i els adults a la nostra província adquireixin una visió del món indígena, perquè pensem que és l'única manera d'aturar el racisme i els efectes de la colonització, perquè òbviament hi ha hagut molts inconvenients provocats quan s'ha volgut eliminar la seva religió, la seva cultura. Segurament vosaltres sabeu de què parlo quan dic que no es pot parlar la vostra llengua i quan no es valora la vostra llengua. Per tant, és una qüestió molt poderosa i és el més important realment que podem fer, pensem. I a través d'aquesta indagació, i per això m'ha agradat tant aquest llibre que us he passat, si indaguem una manera de veure el món diferent, sabem que tots en acabem més intel·ligents. Sabem que tots hem tingut aquesta influència del món indígena i hem après a viure conjuntament. Però hauríem d'afegir que és important respectar el món conjuntament. I, de fet, aquestes cultures indígenes sempre han fet això, han tingut una relació respectuosa amb la natura i es plantegen què serà bo per les properes 7 generacions. I des del nostre punt de vista, si el món necessita quelcom, avui en dia és justament això, aquesta millor relació amb la natura. I ells tenen aquesta
tradició. La Rosa, bé, hem parlat avui d'aquest projecte, bé, de fet hem vist un exemple, la Rosa Sensat, d'acord, tenia un esperit indígena, realment, la Rosa Sensat, en aquesta direcció que comentava. Hi ha una recerca molt interessant, no els diria, no us ho diria ells, però us ho dic a vosaltres. A Nova Zelanda hi ha una bona recerca que diuen que els mestres no es resisteixen al canvi, només que han hagut d'adaptar-se a canvis dolents en el passat. Sempre els han dit, canvia aquesta, utilitza aquest ordinador i la teva vida serà molt millor, i potser no hi ha ni un endoll. És a dir, que han après a ser prudents davant del canvi perquè sempre l'han patit. Però si tenim un ritme ben organitzat, tots els mestres canvien, i si els deixem seguir els seus pressentiments, tots canvien. És un estudi molt interessant aquest que comento. Per tant, si adopteu aquest punt de vista, funciona. Està clar que hi ha persones menys entusiastes, menys obertes. Aleshores, la qüestió dels líders, líders formals o informals, és molt important escollir la mida de canvi adequada. És a dir, hem d'identificar el canvi just en la seva mesura. És a dir, és aquella mida de canvi que no farà que la gent es paralitzi. I ens ha semblat que el repertori d'avaluació és un bon lloc on comença, per on començar. És dividir, diguem, aquestes expectatives. I de fet, quan aquest mestre comença a veure els petits resultats, oh, doncs això ho han après que el que volem és que siguin millors catalans o millors ciutadans. Un cop ja comencen aquest camí, és com les cintes transportadores a l'aeroport. Quan poses un peu al damunt, veus que avances. I penso que la clau és la mida de l'ambició. Hem d'identificar la mida del canvi adequada. Ho hem vist en moltes escoles. Moltes persones, molts mestres de 50, 60 anys que es van fer mestres per canviar la vida, però que s'han anat desmotivant. Per tant, és molt important proposar un canvi d'una mida adequada i després avançar amb aquestes petites dosis, diguem. Sí, i afegiria dues coses. Penso que la recerca sobre la mentalitat de creixement ho mostra. És molt important parlar amb l'estaf sobre la importància del llenguatge. Hem de fer recordar aquests mestres, potser doncs, que recordin algun mestre de quan eren petits que va creure en ells i que va fer canviar la seva manera de veure les coses. Per tant, hem de parlar sobre l'impacte de la mentalitat en els altres. Això seria la primera cosa. I la segona cosa seria, no espereu que tothom estigui a punt per fer el canvi. Comenceu. Després la gent s'anirà afegint quan estigui a punt. Per tant, mai no és un grup tancat o un club tancat. No, al contrari, ha de ser obert amb les persones que ja estan a punt per moure's i que puguin animar la resta a mesura que vagin estant a punt. Abans he parlat d'aquests ritmes regulars, doncs si feu reunions un cop al mes, és a dir, tothom ha de poder-hi participar, tothom ha de conèixer què s'està fent, fins i tot les persones que encara no estan a punt per fer-ho. I, finalment, no hem trobat mestres que, quan diem, pregunteu això dels dos adults. De vegades, els mestres que ens semblen negatius, de fet, sí que tenen un impacte diferent en els infants. I quan els nens ens diuen el nom d'algun d'aquests mestres i després donem aquesta informació a la mestra en qüestió, això té un gran impacte. Mira, avui l'hem preguntat a aquesta nena i ens ha dit que un d'aquests dos adults ets tu. Doncs, realment, té un impacte molt positiu. Encara que ens semblés que aquest mestre tenia una opinió negativa. Diguem que trobar aquestes petites perles pot obrir les persones. Les nostres escoles realitzen unes assemblees del creixement i tots els
adolescents hi van i fan coses divertides. Per exemple, el director va amb un ukelele i diu, no he tocat mai un ukelele, però bé, així és com els ha tocat avui. És a dir, així successivament, i això crea una cultura. Una de les històries més famoses és aquesta. Una mestra sabia com fer rodes, va fer vídeos a YouTube i els altres intentaven aprendre a fer la roda. El que vull dir és que hem d'aprendre que no sempre hem de ser perfectes. Hem d'estar oberts a arriscar-nos. Hem de crear aquesta cultura en què arriscar-se és bo, que no cal ser perfecte. I amb el temps tothom anirà a aquestes assemblees i dirà, doncs bé, jo estic intentant aprendre català i ara només sé tres paraules, però segur que millorarem el temps. I el fet que els altres puguin dir-te, doncs molt bé, ho aconseguiràs. Això és molt positiu. Sí, també voldria dir que els mestres sempre volen fer les coses bé. Els mestres no es volen mai equivocar. Els mestres i les mestres no volen fer res que pugui fer mal als nens i les nenes. Per tant, hem de crear les condicions en les quals puguin provar coses encara que no funcionin. A Austràlia hi ha una escola que tenen el que anomenen el divendres del fracàs. I diuen, molt bé, aquesta setmana, què has fet aquesta setmana que ha estat un desastre absolut? I se'n riuen uns dels altres i després pregunten, molt bé, doncs, i ara com a resultat d'això què faràs? És a dir, hem de crear aquest espai en el qual està bé provar coses, encara que no ens surtin bé. I també està bé preguntar-nos què farem a partir d'aquest fracàs. Després, a Finlàndia, per exemple, es veu que a octubre tenen el dia del fracàs i tothom en aquest dia celebra una cosa que no li ha sortit bé. I tothom aquest dia parlen d'un fracàs que han tingut i de què n'ha après d'aquest fracàs. Estaria molt bé si a Catalunya i a British Columbia tinguéssim el dia del fracàs, estaria molt bé un dia que diguéssim, mira, he provat de fer això i no m'ha sortit. O alguna invenció, no cal que siguin coses. És molt important assumir la nostra responsabilitat. Quan jo treballava com a mestra, m'era molt fàcil culpabilitzar sempre, culpar el meu director. I després un dia vaig ser jo mateixa directora i vaig dir, bé, això és culpa del districte o el govern, sempre era la culpa d'algú altre. Per tant, he après que a tots els llocs culpar els altres no funciona. I també hem après que el fet de pensar que una persona o una escola marca la regla, no serveix. Per això diem, no hem de culpabilitzar, no hem de tenir vergonya quan alguna cosa no funciona. I també no cal buscar la fama. Per això diem, no blame, no shame, no flame, no fame. Tots tenim quelcom per aportar. Ens hem de responsabilitzar dels nostres actes, no hem de culpar els altres i no hem d'humiliar ningú. I tampoc no volem pretendre tenir la raó sempre. I també està bé identificar escoles referents. Això és molt diferent que dir aquesta és la nostra escola model, aquest és el model que cal seguir. No. Podem tenir referents, però és el que deia, els mestres canadencs diran no hi vull anar perquè no vull seguir els models. Però aquí és on l'ús de l'idioma és important. En lloc de parlar d'una escola model, podem parlar d'una escola referent. Jo també vaig donar classes a secundària, després a escola intermitja, després primària. I jo també em vaig fer aquesta pregunta. I moltes vegades em preguntava per què no tenen curiositat per la poesia, per exemple. Penso que el que és important és que tothom estigui a bord d'aquest procés, perquè és un procés important per poder treballar en equip i assolir una eficàcia conjunta. Òbviament, està molt bé si comencem amb l'escola primària, perquè així quan creixin ja sabran com treballar d'aquesta manera. Pel que fa a la secundària, tenim més experiència amb el grup de nens més petits de secundària i és més fàcil una mica crear aquesta base. Però hem vist, de fet hi ha una escola a Austràlia, una escola secundària,
on un cop a la setmana tots els mestres pregunta a la classe què hem fet aquesta setmana en el nostre aprenentatge conjunt que us ha semblat interessant, que us ha sigut útil, i digueu una cosa que podríem fer de forma diferent i que us aniria millor. I només el fet de fer-los aquesta pregunta, només amb aquesta pregunta l'escola s'ha transformat perquè els joves senten que se'ls escolta. Esclar, si voleu ser demòcrates heu d'escoltar les diferents veus. Nosaltres ho fem un cop a la setmana, ells ho feien dos cops a la setmana, un cop a la setmana són més conservadors, però penso que sí, s'ha de fer amb tothom i fins i tot a les universitats. I diria, sí, a la secundària és més difícil, però és molt important. I un consell, no separeu les xarxes entre primària i secundària, no, totes les xarxes han d'estar juntes. Hem vist que el treball en equip és molt important. Avui hem preguntat si hi havia justament secundària, escoles de secundària que treballessin amb les de primària. I després, un altre consell és abordar els estudiants de secundària pas a pas. I també dir-los que simplement estem intentant fer les coses diferents, que no estem tampoc demanant-los que canviïn de planeta. Per tant, també és important utilitzar el mateix enfocament en altres àmbits. Per exemple, quan treballem en l'àmbit del benestar, també amb els metges, el personal sanitari, és a dir, anar disseminant aquesta energia.